Bé, benvinguts. Ja sabeu què és. Crec que estem força gent coneguda. Sabeu que això és una activitat regular dins d'aquesta exposició del 50 aniversari de Història de Comissions Obreres de Catalunya. I avui tenim amb nosaltres en Joan Benach. En Joan és professor de Salut Pública. Jo crec que en la teva història hauries d'estudiar Medicina, com jo. Sí, penses que és fàcil. Ex-metge, com tu. Que has passat a la ruïna. Ex-metge. En Joan ha treballat molt en l'àmbit de la salut pública, de la recerca, diguem, això que se'n podria dir, de la medicina preventiva, d'una manera potser més entenedora, i molt especialment en el camp dels determinants socials de la salut i de la desigualtat en salut. Ell ha coordinat un grup de treball de l'Organització Mundial de la Salut, que es diu com l'INCONET, que és una xarxa d'investigadors sobre l'impacte de les condicions de treball, de les condicions d'ocupació en la salut i en les desigualtats en salut en particular. Vam produir un informe que, si entreu a la pàgina de l'Organització Mundial de la Salut, el trobareu i que el recomano fervorosament, perquè conté una informació molt exhaustiva i força explicativa de què vol dir això de la desigualtat social en salut i de quina manera en els últims anys està cavalgant, sembla ser que de manera desbocada, no? Perquè crec que mai hem tingut una situació on la desigualtat social en salut està avançant d'una manera tan dramàtica com en aquests terrenys. Està al costat de la desigualtat social. I precisament en relació a això, el tema d'avui té a veure amb un llibre que en Joan va coordinar, que és aquest que teniu aquí, que va sobre les reformes laborals i el seu impacte no només en les condicions de treball, sinó també en la salut. I jo ja li dono pas amb ell, només volia abans explicar una petita anècdota que vam viure fa uns pocs mesos en una conferència de la Confederació Europea de Sindicats a Brussel·les, precisament parlant de coses, entre altres, d'aquestes, de precarietat, condicions de treball i flexibilitat, no? I la patronal sempre amb les seves peticions de més flexibilitat perquè no en tenim prou. I va sortir un company de la Fundació aquesta Alemanya, la Hans Locker, la Fundació Sindical, presentant un resum dels últims, crec que 15 anys, de reformes laborals en els països de la Unió Europea, en els països dels 27, i va començar a passar diapositives, no?, a una velocitat ràpida, perquè la informació no hi cabia. I no hi cabia senzillament perquè hi ha la broma, i sembla un acudit, però de 3.000 entrades. No? O sigui, en els últims 15 anys hi ha hagut 3.000 reformes en el conjunt dels països de la Unió Europea sobre la reforma, sobre el mercat de treball. No? O sigui, sembla ser que, per cert, això dels pingüins a l'Antàrtida, també sapigueu que el problema que tenen és, evidentment, que tenen unes relacions de mercat de treball que encara no són prou flexibles i qualsevol dia d'aquests els hi canviaran també. No? Doncs bé, per parlar-nos d'això, evidentment de la visió crítica d'aquestes reformes, Joan, com vulguis. Després, fem debat, com que som poquets, doncs jo crec que serà la cosa molt fàcil. Bueno, gràcies, Salva. Bona tarda a tothom. Gràcies per venir aquí. Dir que el llibre que comentava el Salva, aquest llibre que es diu Empleo, Trabajo y Desigualdades en Salud, una visión global, va ser primer, com deia ell, un informe per l'OMS el 2007, on empenyant, penso, i després, fruit del treball d'aquests anys, ha sortit un llibre bastant voluminós, amb unes 500 pàgines, que està publicat per Icària i que es pot trobar gratuïtament, però de moment amb edició anglesa, a la nostra pàgina web. Per tant, també es pot descarregar, és un llibrot, és un llibre per entretenir-se estona. Bé, doncs l'excusa és parlar d'aquest llibret. Són poquets, jo crec que toca no allargar-se molt i per tant intentaré ser breu i que tinguem una bona estona per fer discussió dels temes que vulgueu o que semblin més interessants.
El llibre es titula Sin trabajo, sin derecho, sin miedo. És un llibret coordinat per la Gemma Tarafa, la Recio i jo mateix, i amb una llista molt llarga d'autors, d'autores, inclosos la Clara Llorenç, el Salva, molta altra gent doncs, que ha col·laborat fent partícip dels 6 capitulets que formen part d'aquest llibre. És un llibre que l'origen efectivament era parlar de la reforma laboral o de l'última reforma laboral, perquè sempre n'hi ha una última, però i veure una mica l'impacte que té això sobre la salut laboral, la salut pública en general, perquè és el tema que treballem més, el tema que tenim doncs, més experiència, més coneixement, però com sempre hem intentat fer amb els anys que portem treballant, sempre hem intentat tenir una visió doncs, política, estructural, social, de fons, no quedar-nos amb allò del factor de risc que incideix a la salut, sinó entendre realment les causes de fons. I això ens va portar a oferir amb aquest llibret, que és petitó i és doncs, modest, però una mirada crítica, però també una mirada o una sèrie de mirades, per dir-ho millor, que intentessin cobrir diversos espais. I aquestes mirades hem intentat que siguin la mirada de relacions laborals, la mirada del treball i l'ocupació, la mirada dels determinants socials de la salut, les desigualtats en salut, i també una mirada que és imprescindible perquè és una mirada estructural i que realment no s'entén quasi bé res si no tenim una miqueta de mirada d'ocell del que ha estat el capitalisme i el capitalisme neoliberal en els últims, com a mínim, 3 dècades, perquè moltes de les coses que estem recollint avui, d'aquestes tempestats quasi quotidianes que patim quan encenem la ràdio pel matí o llegim les notícies, tenen que veure amb tot un llarg procés que s'ha anat produint a molts països i també aquí, naturalment, i que té els seus orígens doncs, als anys 70, 80 i bastant més enllà. De fet, amb el llibret fem un capítol inicial, no una llista, però sí una petita repassada, i ens remuntem al segle XVI, XVII, XVIII, quan el capitalisme doncs, més o menys modern es va estructurant i com la salarització dels treballadors es va conformant i la despossessió de drets va avançant fins a arribar doncs, a això que ha estat, diuen els historiadors, un parèntesi, un petit miracle a alguns països, també cal dir-ho, que és això de l'edat d'or, entre cometes, del capitalisme i que cap allà als anys 70-80 doncs, entra en la seva fase neoliberal. Una fase neoliberal en la qual progressivament es mercantilitzen els temes que deia Polanyi més crítics, que són doncs, el mercat immobiliari, el mercat lligat al diner i el mercat laboral. I això doncs, naturalment té una sèrie de conseqüències que mica en mica hem anat veient, cada vegada hem anat descobrint, han tingut una sèrie de conseqüències sobre els treballadors, sobre els sindicats, sobre les empreses, sobre les treballadores, sobre tothom doncs, realment que estem visquent avui doncs, molt directament. Què vol dir això? Doncs paraules que tots coneixeu i que després, si voleu, podem comentar algunes coses, naturalment, de regulació, reliberalització, flexibilització, tota aquesta sèrie d'eufemismes que en el fons en reflexen l'acabament o quasi l'acabament de gran part almenys de la protecció que una part dels treballadors i treballadores havia aconseguit en una sèrie d'anys i que cada vegada més estem patint doncs, la seva influència. Això com es tradueix? En reformes laborals, sobretot. No? En reformes laborals que comencen a partir dels anys 80 i successivament cada vegada més estan minant doncs, gran part de la situació protecció que tenen els treballadors fins a convertir-se en això que s'ha anomenat, alguns han anomenat l'última del 2012, 13, 14, l'última joia de la corona del govern popular. Bé, tot això s'ha traduït, i només parlaré un momentet d'un dels aspectes que em sembla importants i una miqueta que és la precarietat laboral. Deia el sociòleg Pierre Bourdieu, i ho deia ja fa uns quants anys, que estem vivint una època de, ell deia, en un dels seus llibres, de flexplotació. I per flexplotació, fent aquesta mena de mescla entre flexibilitat i explotació, ell entenia una nova manera de dominació produïda per les polítiques neoliberals destinades, deia ell, a crear un estat generalitzat i permanent d'inseguretat entre els treballadors per forçar-los a la submissió i a l'acceptació de l'explotació. Segurament no hi ha moltes maneres millors de definir doncs, què és això
de la precarietat laboral. Però clar, no és ben bé la precarietat, estem davant d'una situació d'això que és aquest mercat o pseudomercat del treball, tècnicament parlant, que té a veure amb tota una sèrie de condicions d'ocupació molt difícils d'entendre i molt dinàmiques, no? Perquè un parla d'ocupació, parla d'atur, parla de subocupació, parla de treball informal, parla de moltes coses i parla de precarietat laboral fins al punt de que parlem contínuament d'aquests termes i moltes vegades no tenim ni clar doncs, què estem parlant. I aquí darrere s'amaga també un tema crític, que alguna cosa també comentem amb el llibret i amb alguna de les publicacions o treballs que fem, que té a veure amb la manera molt ineficient que tenim ara mateix de visibilitzar totes aquestes coses. Què vull dir amb això? Que vull dir que necessitem bons indicadors. I de la mateixa manera que l'atur no reflexa bé el que és la situació de l'atur ni del subatur, tampoc els indicadors que tenim avui dia reflexen bé el que és la precarietat laboral. Exemple potser doncs, més clar. Durant anys i anys i anys hem estat parlant de que els contractes temporals eren com l'indicador general per valorar la precarietat laboral. Què ha passat amb la crisi econòmica? Com que el mercat és molt dinàmic, el mercat de treball, l'atur i les diferents condicions de treball, una bona part d'aquests contractes temporals, tot i que la rotació segueix sent molt important, etc., etc., s'ha reduït el percentatge de contractes temporals, o almenys s'ha estabilitzat i ha tendit a reduir-se. Això vol dir que s'ha reduït la precarietat laboral? Evidentment no. Què vol dir això? Vol dir que, en el fons vol dir, per exemple, que Europa, Espanya o Catalunya no tenim una bona manera ni tan sols de visibilitzar, posar una cara, posar un número, a una situació amb la qual quotidianament ens enfrontem, que és la precarietat laboral. I aleshores hem de parlar de, bueno, no és ben bé els contractes temporals, són els contractes a temps parcial. Bueno, hem de comptar el salari, hem de fer una sèrie de jocs que ens permetin d'alguna manera entendre de què estem parlant. Bueno, una de les coses que hem pogut fer, i també ho comentava una mica el Salva abans amb el grup de recerca, és intentar fer un avenç i entendre una mica des d'aquest punt de vista de fons teòric que deia el Pierre Bourdieu, intentar entendre o mesurar una miqueta la precarietat laboral. Doncs us dono alguna dada, i de fet alguna dada que també sortirà publicada doncs, properament. No? I això s'ha fet possible gràcies al treball de la Clara, del Salva i de tot el grup d'Istes durant molt de temps. No? Per exemple, per l'any 2010, la precarietat laboral a Espanya, mesurada segons una sèrie de criteris que tenen en compte doncs, la vulnerabilitat dels treballadors, la seva manca de protecció, era del 50% amb la població salariada. No el 20%, no el 25%, no el 30%, sinó el 50%. I això infraestima una bona part del treball que no té aquestes característiques, sinó que està en pitjors condicions. Per Catalunya, la dada que tenim del 2010 és del 43%, però clar, amb una desigualtat social, que és un dels temes que també intentem recollir al llibre molt, molt notable, i això vol dir que, per exemple, si parlem de professionals homes de més de 30 anys i espanyols, o de l'estat espanyol, la precarietat a l'any 2005, en aquest cas, era d'un 20%. En canvi, si estem parlant de dones treballadores, obreres, immigrants, joves, la precarietat ens puja al 90%. Quina influència té això sobre la vida, sobre la societat, sobre la família? Múltiple. De fet, la precarietat, l'atur, totes aquestes coses tenen influències, i ara parlarem una miqueta de salut, tenen influències que són, jo crec que immesurables, perquè no estem parlant d'un factor de risc, estem parlant d'un gran paraigües, un gran paraigües vital i laboral sota la qual et trobes exposat a múltiples coses. I això vol dir doncs, insatisfacció, dormir pitjor, malestar, patiment, problemes de salut mental, però també una llarguíssima llista d'accions o conductes de risc, etc., etc., que es poden traduir finalment doncs, en malestar, en mala qualitat de vida i mala salut. I això vol dir també, i quasi aniré acabant amb una coseta més, i jo crec que ja podríem obrir, si voleu, doncs, un torn més general per discutir entre tots. Això vol dir que també la manera que tenim de mesurar la salut i la manera en què s'estructura els temes de salut són una manera realment molt ineficient també. Què vull dir? Vull dir, posem un cas, un exemple molt, molt concret. Posem per cas l'exemple d'un aturat o d'una persona en situació d'atur.
Una persona en situació d'atur té múltiples problemes de salut, més probabilitat de tenir múltiples problemes de salut, no? Dormir pitjor, patir angoix, etc. Però també sabem molt bé que aquestes persones tenen més probabilitat de ser alcohòliques, posem per cas, no? Aleshores, què passa amb aquesta persona quan va al metge? No? Pues que li mira el seu fetge i diu, mira, caram, té un problema hepàtic, fa una anàlisi, una analítica, unes enzimes, el que sigui, ara recordem els nostres temps de metge, no? I detecta determinada malaltia. Quin és el diagnòstic final? Un diagnòstic biològic. Quin és el diagnòstic antecedent? Una conducta de risc, que vol dir beure alcohol amb excés. Quin és el nostre diagnòstic des de la salut laboral? Bueno, doncs que aquesta persona està en atur, o està en atur i precària, perquè les coses van alternant. Quin és el diagnòstic de més fons? El diagnòstic de més fons, com deia un autor fa un temps, és que com que l'atur està tan relacionat, tan íntimament relacionat amb el capitalisme, no es pot destriar una cosa a l'altra, el capitalisme necessita aquest exèrcit de reserva constant per poder funcionar adequadament, per lubricar bé el seu funcionament, el que vol dir és que el capitalisme, com deia un autor, el capitalisme produeix aquests problemes hepàtics, o dit d'una altra manera, com deia un autor, parlava del fetge capitalista. Oi? I efectivament, és que és així. Si ens ho mirem amb aquests ulls, un pot dir que aquell fetge que un té davant ja no és un ent biològic, no és un ent psicosocial, no és un ent lligat a un estil de vida, sinó que és un ent lligat a tota aquesta sèrie de factors socials, econòmics, polítics, en definitiva, si parlem del nostre sistema social dominant avui dia, històricament dominant, que és el capitalisme, doncs podem parlar d'aquestes coses. No? Però aquesta i moltes altres coses jo crec que són les que es reflexen davant de tota la problemàtica de la salut laboral, davant de la reforma laboral, davant de tota aquesta sèrie de temes tan importants que lliguen amb tantes coses i també amb la salut. Jo quasi ho deixaria aquí, prefereixo ser molt breu i tenir temps doncs, perquè si voleu fer un diàleg, si tenim quasi una hora i podem discutir del que vulgueu, de salut, de dominants, de precarietat o de capitalisme o del paper dels sindicats o del que s'ha de fer o el que no es pot fer o, en fi, deixo la paraula. O del fetge. O del fetge. Bé, doncs, és el vostre lloc. A veure aquí. No cal parlar del fetge. No cal parlar de biomedicina. També podem parlar, tu i jo, en sabem. No, ja no, no ens en recordem. Som ex-metges. Sí, sí. Salva, quizás puedes tú dar una visión, Clara y tú, de, a través de ISTAR, de metodología ISTAR, de análisis de riesgos psicosociales, cómo se confirma lo que comentaba el Benat un poco, o dicho de otra manera, ¿qué resultados veis que emergen como producto de la crisis, de la evolución, así a grandes rasgos, sí, no pido, respecto a lo que era la situación anterior, ¿no? O qué se está agudizando, o qué se agrava, para entender. Sí. A veure, quan parlem de condicions de treball psicosocials, ho fem perquè existeix una legislació que diu que hi ha uns riscos que són d'obligat control per part de l'empresari i que tenen a veure amb l'organització del treball. Per tant, estem mirant, diguem, el mateix model macro de determinants socials del que parlava Joan, però l'estem mirant des de baix a tot, no des de dalt, no des del nivell macro, sinó des del nivell micro, del que succeeix a dins de l'empresa, en aquests espais de disputa de poder entre doncs, qui és propietari, organitza i mana, i qui no té més remei que vendre la seva força de treball a canvi d'un salari, sovint o normalment en un règim d'intercanvi injust, no? En un règim d'intercanvi injust de treball per salari, precisament amb tot el que això representa. Per tant, vull dir, el terme psicosocial no vol dir res més que una oportunitat d'intervenir perquè l'actual situació, doncs l'actual situació legal també ens posa aquesta oportunitat a les mans. Llavors, en quant al que dius, per exemple, comparant les mateixes enquestes de les que parla el Joan, que són les que fem
intentem fer llistes cada 5 anys amb una mostra de població assalariada, i que és la base empírica per parlar d'aquests temes, la base empírica almenys que fem servir nosaltres, comparant 2005 i 2010. El que hem vist és que s'ha produït un procés marcat d'intensificació del treball, o sigui, això ja fa temps que es ve dient, mirant la tendència de les enquestes de condicions de treball d'Europa, per exemple. No? En alguns països és més discutible, no? El Regne Unit els últims anys és discutible que estigui passant, no? Però com a norma general, diguem, com a tendència global, hi ha aquest procés d'intensificació del treball molt clar en el nostre país. També hi ha, això suposa que estem passant segurament, estem passant d'un model que aquí era caracteritzat més pel treball de tipus passiu, o sigui, el treball de baixa exigència psicològica, però molt baixa autonomia. Aquest és un nivell de treball, no és que sigui en absolut saludable, però diguem, no és tan nociu com el que es considera la situació d'alta tensió, que és de molta exigència i també de molt baixa autonomia. Llavors, en aquest moment estem fent aquest canvi, estem fent aquesta transició, o sigui, està empitjorant el pitjor i no millora el millor en absolut. Per tant, estem canviant de model. Això, sens dubte, vol dir més malaltia cardiovascular, més morts per infart. No ho tenim clar quina estimació, és complicat estimar el número, però ens bellugaríem tranquil·lament de que estem parlant de que els morts per infart a la feina relacionats amb aquest fenomen serien superiors als morts per accident de treball, per exemple, i estaria també augmentant els trastorns de salut mental associats a aquestes situacions. Això seria potser un resum així molt, molt bèstia. No? Clar, quina part té a veure amb la crisi, no? És més discutible, no? Perquè aquí hauríem d'entrar a discutir què és això de la crisi, o si és part, no? Hi ha tendències que segurament venen de lluny, o de la intensificació del treball ve de lluny, no és un moviment que s'hagi fet en els últims anys, no? I segurament forma part de la mateixa estratègia que comença, no? Igual des de les polítiques de la Thatcher, no? Ja fa uns quants anyets, no? On d'una manera molt clara es comencen a dibuixar les polítiques laborals que ara estem patint a mitja Europa, o a tota Europa i aquí especialment. No? Llavors, jo no tinc tan clar que el terme crisi sigui l'adequat, o potser n'hauríem de parlar més. No? Però sí, en resum, no hi ha dubte que les condicions de treball s'estan deteriorant, estan deteriorant a un ritme marcat. I l'altra qüestió que també relacionat amb la precarietat. El Joan parlava del concepte, no? de Bourdieu, de la flexplotació, amb l'objectiu de tenir els treballadors amb el màxim nivell d'inseguretat, perquè així són més domesticables, parlant clar. Aquesta inseguretat ha augmentat molt, també entre els anys, però ha augmentat molt la inseguretat relacionada amb l'ocupació, amb tenir treball, amb perdre el treball, en trobar una altra feina si perds el pa que tens, però en canvi tendeix a baixar la inseguretat relacionada amb l'empitjorament de les condicions de treball. Això vol dir tendeix a disminuir la por de la gent a perdre salari, a empitjorar l'horari, a treballar més hores, a treballar més hores sense pagar, etcètera, etcètera. I això és una, jo diria que una primera demostració empírica, precisament, no? Amb dades ja nostres, no? El que precisament deia el Joan referent al Bourdieu, no? Justament això, no? O sigui, aquest exèrcit d'inseguretat sobre l'ocupació, d'aturats, de treball precari, de molt fàcil perdre la feina demà perquè el contracte és d'un dia o d'una setmana, no? Aquest exèrcit el que aconsegueix és empitjorar l'existència d'aquest exèrcit, el que fa és empitjorar les altres condicions. I evidentment l'impacte en salut això ja ho comencem a veure i més que el veurem. Sí? Bueno, algunas preguntas, digamos. Da la sensación de que caer en la precariedad es caer en una tela de araña de la que es muy difícil librarse.
y eso tiene un montón de consecuencias, muchas de las cuales afectan a la salud. Por una parte, digamos, sin entrar ya en el tema de la salud, con el que terminaré, hay la cuestión de que un empleo precario no solo significa, digamos, un trabajo inseguro y unas horas sin pagar, sino que requiere una cantidad de horas muy grande para buscar el siguiente trabajo. Requiere, creo que la media son 40 o 50 currículos que están repartiendo la gente para tratar de todo. Todo eso significa unas horas empleadas en hacerlo, en llevarlo, en hacer entrevistas, en rellenar formularios y toda esa cuestión. Con lo cual, digamos, los instrumentos de formación que pueden estar al alcance de los trabajadores en el mundo de la precariedad no resultan accesibles porque todo el tiempo está ocupado de esta manera. Al estar ocupado de esta manera el tiempo y al reducirse tanto, digamos, la retribución, el salario concreto que se recibe y tal, hay otras cuestiones, y aquí ya entro en esto, como por ejemplo la pobreza energética, que leía en el periódico, me parece que hoy mismo, que influye, es decir, quien no tiene ni electricidad ni gas en su casa tiene que recurrir para calentarse, para cocinar, para todo esto, a otros medios, los cuales provocan un aumento de la inseguridad. Dicen que el 70% de los incendios que se producen están relacionados con la pobreza energética, lo cual influye de ese modo. Supongo yo también que hay una serie de patologías características de esta situación de precariedad, de la angustia que supone para la gente que ha caído en esta situación, el tratar de salir de ella, forcejear, pues produce una cuestión determinada, pero como resulta que al mismo tiempo la precariedad implica estar fuera de lo que es el Servicio Nacional de la Salud, de lo que es la Seguridad Social y todo esto, de alguna forma yo creo que esta situación no es enteramente visible o enteramente perceptible. Y por último, porque es una estadística que no se suele dar, están los suicidios. En mi barrio, que no es un barrio obrero, que es el de Sampla, hay dos vecinos que se han suicidado últimamente, en los últimos meses. Uno, bueno, es igual. Quiero decir que esto también es algo que entra dentro de esta consideración y que entra dentro de estas patologías y que tratar de remontar la brecha que se está produciendo y que se está andando cada vez más exige también, digamos, una serie de atenciones a este colectivo social que no sé cómo se van a poder dar, pero que es necesario reclamar también en este sentido, ¿no? Fem una ronda. Sí. No recordo si era el Ramon. Ramon. No, jo. Jo? A mi particularment m'interessaria el tema de la quantificació del treball precari, però bueno, això potser no és un tema. Si té molta complexitat, ho deixem per... No. I aquí no és potser el que hi ha per tocar. Ara, en tot cas, quan parlem de contractació temporal, certament és una aproximació, però no el nombre de treballadors precaris, sinó l'empleo precari. Perquè un contracte temporal el que ens indica és que hi ha un lloc de treball que s'ocupa amb contractes temporals. Al llarg de mig any passen 5 treballadors. És a dir, que estaríem parlant d'un contracte temporal, perquè les estadístiques ens diuen un contracte temporal, que s'identifica un empleo temporal en el que va associat a 5, 4, 10 persones temporals, precàries. És a dir, que la dimensió del treball precari
sempre és molt superior al que ens donen les xifres de contractació. Les xifres de contractació són una foto en un moment. Ara, més enllà, clar, es fa molt difícil i per això deia que m'interessaria saber com feu l'estimació de quin és el treball precari. Ara, més enllà del treball precari, hi ha altres situacions que potser no es poden associar a treball precari, però que també generen conflictes i problemes dels que dèieu. Per un cantó, algunes empreses que desenvolupen les teories de gestió de recursos humans estan parlant d'autonomia, de que el treballador assumeixi responsabilitats, autonomia, iniciativa, etc. sense els mitjans, per moltes vegades, per prendre decisions. Això genera uns conflictes personals molt importants. Situacions d'unes exigències de les empreses o les que no pot respondre. I després hi ha un altre tipus de situació que jo crec que s'està estenent molt amb els canvis que es donen a nivell d'economia i de societat, que és el treballador que treballa davant del públic, davant del client, davant d'usuaris, que té unes exigències per part de l'empresa, que a més moltes vegades es tradueixen en indicadors de clients, de ventes, de no sé què, i unes exigències d'un treball ben fet, d'un servei ben fet. Seria un conflicte també entre una pressió per part de l'empresa per un cantó i la pressió d'un servei, d'uns clients, d'un públic per un altre, no? I el treballador mig en aquest tipus de situacions. Possiblement moltes d'aquestes no es puguin associar a treball precari, però són, jo crec, situacions que s'estan donant de forma creixent i que afecten, que tenen unes repercussions importants. Sí. Jo crec que totes aquestes reflexions són molt oportunes. Jo crec que ens hem d'adonar compte que entendre ja és un altre grau, però visibilitzar la realitat és enormement complicat. Entendre la realitat i entendre les seves causes, jo sempre poso algun exemple. Per exemple, un de molt clar és, doncs, el tan conegut exemple, el tabaquisme. No? El tabaquisme, ara mateix, fas una enquesta, a tothom li sembla obvi, no? Fumar és dolent per la salut, qui dirà que no? El fum o perquè el que sigui. Va costar des del, com a mínim, en sentit estricte, des de l'any 50 fins a l'any 65, 15 anys de recerca i de múltiples treballs d'investigació, una evidència fidedigna per tal de poder dir que efectivament això de posar-se fum al pulmó repetidament amb el tabac doncs, fa mal a la salut. Va haver un debat científic brutal, però bueno, el biostatístic més famós segurament del segle XX, Fisher, que era fumador, ell no s'ho creia, era un dels millors estadístics del segle XX, ell no s'ho creia, es va morir fumant i dient que, i negant i escrivint a les millors revistes internacionals dient que això de fumar doncs, no estava demostrat i començava a fer una sèrie d'argumentari estadístic, etc. És un exemple, estem parlant del tabac, estem parlant d'un producte, milers de productes químics, milers de productes químics que entren al pulmó. Imaginem la complexitat del món social i del món laboral. És d'una complexitat brutal i a més és dinàmic. La gent està a l'atur, la gent surt, la gent entra, hi ha mil factors implicats, però és que no tenim ni els indicadors més elementals. A nivell internacional, un diu, quina és la situació de la informalitat al món? És important la informalitat, o el sector informal, que en fi, que això és tot un gran calaix de sastre de moltes coses, no? Ni això sabem, ni la prevalença sabem. No ho sabem, no són comparables les dades millors de l'OIT, no són comparables. Per què? Perquè en un lloc ho han fet en poblacions rurals, en un altre lloc ho han fet en poblacions urbanes, amb metodologies diferents. Ni aquesta dada elemental sabem. I en canvi, els indicadors són quasi bé les nostres ulleres per entendre la realitat. Com podem entendre una realitat social, més enllà de que l'entenguem quotidianament, que és fonamental, etc., si no tenim bons indicadors? No tenim aquests indicadors, i això és la primera constatació que hem de tenir i hauríem de reivindicar, perquè els indicadors són eines polítiques, els polítics ho saben perfectíssimament. Exemple, ahir surt la notícia Esperança de vida a Catalunya, que surt notícies, etc. Esperança de vida a Catalunya amb les dones és la més alta d'Europa. Escolti, va sortir una notícia dient que els barris de Barcelona, entre els barris més rics i més pobres, hi ha una desigualtat de 6, 8 fins a 9 anys. Va sortir qualsevol altra notícia lligada a les desigualtats de salut? No. És a dir, hi ha una pila d'informació que és crítica, tenim present i que no surt. No? Bueno, per tant, això és un element. El Ramon preguntava el tema de com mesurar. Bueno, no hem d'entrar en cap disquisició tècnica, però
però està treballat en base a treball qualitatiu, en base a revisió, en base a aquests elements de vulnerabilitat, protecció, salaris, temporalitat, una sèrie de dimensions per entendre que la precarietat, igual que moltes altres coses, igual que la salut, és multidimensional. No es pot entendre gairebé la precarietat si no és d'una forma multidimensional, aleshores una sèrie de mètodes, tècniques bastant refinats, realment molt refinats, d'on allò que a tesis doctorals, i això vol dir anys de treball, de poder estudiar-ho doncs, detenidament, per tal d'entendre una mica aquest refons teòric que hi ha darrere d'aquest concepte que anomenem precarietat i que trasllueix això, aquesta frase que dèiem abans del Pierre Bourdieu. No? Bueno, en aquest sentit, jo crec que és bastant, en fi, ens podem creure bastant aquestes dades de prevalença i prevalença estratificada que he donat abans. No? Ara bé, la precarietat en realitat, també és, aquest és un altre debat, no? És la precarietat, és el precariat, que diu el Guy Standing, que va presentar aquí. Jo no em convenç molt, francament, del precariat, per moltes raons, entre altres coses per algú especulatiu que té la proposta i per dir que és la nova classe social, dit d'una manera així. A mi m'agrada més entendre-ho com precarització de totes o quasi totes, no? Diríem, moltes de les ocupacions. Per què? Per exemple, perquè també sabem que els treballadors estables tenen elements de precarietat, però és que ja ho sabem empíricament, ho hem pogut estudiar. Hi ha un 40% de treballadors permanents que tenen elements de precarietat. Moderada, potser no de la més severa, tenen elements de... Influeix això sobre la salut? Sí, també influeix sobre la salut. És a dir, hem de parlar més aviat de precarització, des dels molt, molt precaris a l'extrem, que quasi diríem treball esclau, fins a tots els graus d'informalitat, tota la precarització, tota, fins a arribar a les situacions més estables. No? Després, el tema de... Bueno, això de la precarietat i això de l'atur, acabo de dir, no? És un tema dinàmic. És millor, com diuen els polítics, és millor qualsevol treball que no tenir treball? No? És dubtós, perquè d'entrada diria, bueno, jo no tinc treball, però què faig? Estic protegit? Diguéssim, no sé, potser un país nòrdic, estem protegits, ens podem reciclar, podem estudiar, podem fer una pila de coses. Estar en una situació de precarietat en la qual gastes, com es deia fa un moment, quasi bé tota la teva energia i tot el teu temps per sobreviure, o quasi sobreviure, no et dona cap oportunitat. Al contrari, fa que perdis totalment el control de la teva vida, el control i l'energia. I si això és prou suficient, doncs podem dir-ho. Per tant, aquesta és una altra qüestió interessant. També un parell de cosetes més. Deia abans el tema de l'organització del treball, naturalment. Com deia el Salva abans, els nivells més macro, el mercat de treball, les legislacions, les lleis, etc., una pila de coses, però clar, després entrem en tota una sèrie de coses que estan en un nivell, diríem, potser meso, les empreses, l'organització del treball, com s'estructura tot això, la flexibilització, l'externalització, tota la sèrie de pràctiques que s'han anat instaurant en les últimes dècades, això naturalment que implica precarietat. La precarietat és quasi com el resultat final que podríem mesurar de treballadors i treballadores sota una sèrie de condicions d'organització i d'estructuració de tot això, que també cal estudiar, naturalment, perquè si no, no entenem com s'està produint aquesta, com s'està vehiculant, no? aquesta precarització. I per últim, algun comentari també lligat al primer, que era el tema de la salut. No? Clar, és que també deia fa un moment que no es pot mesurar, és que és molt difícil de mesurar, perquè quan un diu atur, precarietat, informalitat, i ho posa en un mateix sac, que en realitat és com ho hauríem d'intentar mesurar, no? Treballadors que estan permanentment canviant i rotant en una situació dinàmica. Però després dius, i això com afecta o com s'interrelaciona amb la precarietat social? No la laboral, sinó la social. Què vol dir això? La vivenda, la situació familiar. Com afecta això la situació familiar? Perquè afecta. Si un és precari, quins sous té? Amb uns sous tu pots tenir una vivenda digna? No. Pots alimentar bé o pots tenir una... Probablement no. És a dir, tot està entrecreuat i totes les repercussions socials, vitals i finalment de salut, doncs és un repte descomunal poder arribar a dir que això es deu a la precarietat. Es deu a un magma de situacions socials en les quals la precarietat crec que està en el centre. No? Bueno, ho deixo aquí de moment. Només un... Sí. Sobre el que deia el Ramon, ja crec que ha dit una cosa molt... per mi molt rellevant, no? I és que evidentment hi ha feines de contingut diferent. Hi ha molt, infinitat de feines de contingut diferent.
Però això no determina el risc per la salut. El contingut de la feina no és el problema. Qualsevol feina pot ser saludable. El que determina el risc per la salut és en les condicions que aquesta feina fa. No és un problema de contingut. Evidentment, treballar amb persones i per persones, mestres, infermeria, treball social, etc., suposa l'exposició a un nivell, per exemple, d'exigència de tipus emocional, d'emocions, molt diferent del tipus d'exigència que suposa treballar amb màquines, en una indústria, en una manufactura, el que vulgueu, o en un tipus d'aquestes noves cadenes que hi ha al comerç, de les caixeres, o feines que el que estan manegant no és persones ni coses, sinó idees, símbols, etc. No? Els continguts materialment són força diferents. Però, en canvi, treballar en condicions, per exemple, d'alta exigència emocional, amb molta intensitat de treball, sí que és molt nociu. La intensitat el que fa és que impedeix que els recursos necessaris per gestionar les emocions puguin funcionar bé. No? Llavors, no és un problema de manegar emocions, no. Manegar emocions pot ser fantàstic, pot ser meravellós, pot ser fins i tot molt enriquidor per la gent que està en condicions de poder-ho fer bé, de poder-ho fer en bones condicions. El problema és quan el conjunt de l'organització impedeix que aquestes bones condicions puguin ser possibles. Aquest és el problema. I aquí és on la precarietat hi cau a plom. No? És evident que com més precària és la condició, més inacceptables són l'altre conjunt de condicions que acompanyen les que depenen purament de la naturalesa de la pesca. No? O sigui, la naturalesa de la pesca no és... No? Moltes vegades en Salut Pública posàvem un exemple. No? Diu, home, això del risc d'accident, de què depèn? No? El risc de morir a la feina, de què depèn? I de seguida surt... No? I diu, no, home, a la mineria es maten molt, a la construcció... Diu, o sigui, depèn de l'activitat, no és veritat, això. Els miners suecs, a Suècia és més probable morir a la feina a la banca que a la mina. Però no depèn de la feina, no depèn de l'activitat, depèn de les condicions en què aquesta activitat es fa. No? Crec que això ens ho hem de posar bé al cap, no? Perquè és una mica com trencar algun mite. Llorenç? Sí. A veure com ho faig per ser... Jo venia amb una conclusió feta del tipus, de les poques coses que avui encara són, diguem que no s'accepten per part de la majoria de la societat, és precisament la desigualtat en la salut. És a dir, posats a posar-li un nom a tots, com fem ara, les pobreses i tot això. Sí, és cert que el valor de la salut com a dret que hauria de ser igual per tothom, em fa l'efecte que això és una idea com força estesa. Per exemple, i fent un parèntesi, quan s'han d'anar arguments per la limitació del trànsit, l'únic argument que gairebé ningú s'atreveix a discutir és l'argument de la salut i com doncs, la contaminació que produeix el trànsit doncs, accelera la quantitat de morts prematures, etc. Totes les altres, energètiques, climàtiques, d'ús de l'espai públic i tot això, sempre tenen un gruix de persones que pensen que allò no és raó per limitar el trànsit. I en canvi la salut, i això ho ha fet aquest govern posant en pràctica mesures que havia criticat, és el factor que es fa servir. Amb aquesta idea de que em fa l'efecte que a més Espanya i Catalunya, doncs, perquè hem tingut un sistema de salut doncs, que es considera que sí que ha garantit doncs, de manera exitosa el dret a la salut de manera universal i tot això, a mi em fa l'efecte que és molt valuós el resultat del vostre treball precisament per aconseguir construir un discurs en contra de les desigualtats i la pèrdua de drets. Més enllà de com cadascun dels factors del nostre tipus de treball, les seves condicions, o el no tenir treball, o el tenir un treball molt precari, doncs afecta a la salut, suposo, de les persones, cadascú de manera diferent i en conjunt de la població, el que és rellevant és el diagnòstic que la pèrdua de drets de tot tipus genera una pèrdua de salut de les persones, i una pèrdua de salut pública en el seu conjunt, però sobretot, i abans ho assenyalaves, una pèrdua que és desigual, que no és igual per tothom.
I aleshores, la idea d'una mica tirar d'aquesta idea, perquè gent que potser no es veu afectada per aquesta, directament, amb el seu entorn segurament, per aquesta pèrdua de drets, doncs d'alguna manera pugui ser sensible a reprendre la idea que cal recuperar drets, ni que sigui per garantir un dret més o menys igualitari a la salut. I dit això, assenyalar que sovint passa que aconseguim situar problemes que l'establishment ni tenia detectats i per tant no tenia el discurs que el contestava. I això està passant ara amb la qüestió de la salut o amb la qüestió d'aquestes pobreses de persones que no responen, diguéssim, a, doncs, al paradigma de pobre desocupat, que segurament són el que s'exigeixen algunes d'aquestes consciències que estan disposades a acceptar que un percentatge de pobres i desgraciats ens toquen. No? On ve el problema? Que quan aquests discursos nostres doncs, que posen el mirall davant de la realitat prenen força, de seguida venen els discursos negacionistes. I el mateix que li ha hagut amb el canvi climàtic, ens hem de preparar pel discurs, contrari al que vosaltres ens esteu explicant, que si la gent té problemes de salut a la feina, no és pel que li passa a la feina, sinó pels seus mals hàbits, i els seus hàbits ja se sap que tenen a veure una determinada extracció social, i per això està aquest llibre, que segurament molts dels que hem llegit aquí, doncs explica allò de la demonització de la classe obrera, no? Que va fer la sol, youtuber i tot això. És a dir, com a la que dos o tres estudis com el vostre doncs, aconsegueixin una mica de, diguéssim, de projecció pública, de seguida vindrà algú que ens dirà no, home, no, esteu equivocats. El que passa que aquesta gent és treballador no qualificat i en contractes temporals doncs perquè és alcohòlic o perquè el seu pare ho era i així ha sortit. No? Però no s'ha format. No s'ha format. De fet, ara canvio una mica, tot i que és així. O sigui, ara nosaltres, en l'àmbit, el sindicat, en l'àmbit que ens movem, en l'àmbit de la salut laboral, ja ens hi estem trobant. És a dir, front a la nostra pràctica, que és defensar els nostres drets, entre ells els drets a la salut en el treball, que aquest encara no l'han tocat, tot i que l'estan tocant per tot arreu, però en si mateix, suposo que pel valor que tu deies, i ens trobem, és a dir, ara el que ens diuen és que el que promociona la salut, les empreses el que han de fer és dins que pugem i baixem moltes escales, que fem molt esport, que ens posin un gimnàs i que, bueno, és a dir, que ens pagaran tantes hores de gimnàs i ja està, o que mengis poma. Jo a l'última conferència de que vaig anar sobre risc psicosocial, un senyor d'una empresa multinacional va explicar que era molt important el que nosaltres menjàvem i que això era el bàsic i l'esport que nosaltres fèiem. I que jo tot això de l'organització del treball i que hem de canviar les pràctiques de contractació, les hores, la plantilla, tot això, que jo on anava amb tot això. Que la salut la portes de casa, no? I que el que has de fer és ser una persona saludable. No tenim de la feina així. O sigui que totalment allò, totalment té d'acord i ja està, ja està aquí. Ja està aquí, com a contradiscurs. O sigui, és un diagnòstic boníssim perquè és que ja és així. Ja ens està passant. Llavors, no, jo l'únic que volia dir és una mica en relació al que deia el Salva i el Ramon, no? De la importància del com treballem, doncs que tenim també dades que mostren, fins i tot quan parlem d'exigències emocionals, que són les que tindrien a veure més amb la naturalesa de la tasca i amb això que dèiem, doncs que pràctiques com tenir, o sigui, una plantilla ajustada o no, o haver de treballar, que està molt relacionat, més o menys hores, o si la teva millora de condicions de treball depèn o no del favoritisme, per exemple, coses d'aquest tipus estan afecten les exigències emocionals. És a dir, el que vull venir a dir és algo així com a les exigències emocionals, la naturalesa de la tasca és important, però el més important és en quines condicions es fa. I que això ja podem, ja tenim dades, una mica que ens mostren doncs, que una persona amb exigències emocionals i diguem, en un context d'una plantilla ajustada té més problemes que quan la plantilla no és ajustada. I, vull dir que podríem ja parlar de dades concretes
en relació a aquest tema. Cada vegada tenim més dades en relació a aquests aspectes, no? En el com treballem per a Espanya, eh? O sigui, no perquè a nivell europeu o internacional fa molts anys que les tenim, no? Però amb aquestes mateixes dades... Sí. No, precisament el que diu la Clara, no? Que crec que aquest és el camp on relativament parlant tenim informació almenys més desenvolupada. Altra cosa que això no arribi a la llibertat dominant, o sigui, bueno, diguem, intenti no fer cas o destruir aquest tipus de coses. No? A veure, abans estàvem dient el tema de la visibilització. Clar, el tema de les causes, que en el fons el que estem aquí tocant, és un tema crític. Un tema és fer visible el que està passant. El que sigui, factors psicosocials, la precarietat, etc., tenir els indicadors apropiats. Clar, això ja és un avenç, posar de relleu. No? Que hi ha pobres, que hi ha desiguals. Pobres és més fàcil de veure, desiguals no és tan fàcil. Necessites comparació, necessites dades estadístiques habitualment. A menys que estiguis en un barri de Los Angeles i tinguis aquí un barri superpobre, que és el que pot passar, i al costat, amb una paret, però no és tan fàcil. Bueno, però més enllà del tema de la visibilització, tenim el tema d'entendre per què passen les coses, és el tema de les causes. Clar, el tema de les causes és un tema superdifícil i que està molt mediatitzat per les ideologies i per l'hegemonia cultural dominant en relació a les coses. Es diu, la salut és un tema que agafa, sí, ens agafa emocionalment, té impacte, però té un impacte molt diferent sobre les situacions. Això és una primera cosa que jo diria. Una persona es pot morir, et poden mostrar una història per la via televisió i això crea un impacte emocional brutal. Vegis el que ha passat a França recentment, amb atemptats, etc. Es moren 200.000, és igual, números aclaparadors a qualsevol part del món sense aquest impacte mediàtic, allò té un impacte molt matitzat, molt tapat. Això és el que sol passar. Un exemple que em ve al cap és el cas de la població, bueno, de la guerra de Vietnam. La guerra de Vietnam va fer, com saben tots els nord-americans, perquè els ensenya dins de la sopa, i a més tenen els noms i cognoms amb aquella paret, a Washington, etc., van morir uns 60.000 nord-americans. Tu els hi preguntes amb enquestes als nord-americans, bueno, i quants vietnamites van morir? Llavors s'ho pensen i diuen el doble. El doble res, van morir entre 3 i 4 milions, ningú sap quants van morir. 3 o 4 milions. La percepció de la realitat, a part de que està distorsionada entre el que és la mortalitat individual i la mortalitat col·lectiva, està totalment distorsionada. Amb el tema de la desigualtat passa absolutament igual. Aquesta és una cosa. L'altra cosa, lligada també amb la valoració que feia Llorenç, és el tema de que, clar, no estem parlant de pobres aquí, estem parlant de desigualtat. La desigualtat afecta tota l'escala social amb diferents graus, etc, etc. I aquí el tema que recentment, o almenys els últims anys, no per ser nou, sinó per almenys posar-se una mica més evident, ha quedat clar, és les causes d'aquesta desigualtat social. Les causes d'aquesta desigualtat social són el que modernament s'anomena determinants socials de la salut. Inclou el treball, inclou l'ocupació, inclou la vivenda, inclou el medi ambient, inclou el medi ambient. Tenim molta evidència de que aquests determinants són la clau i no els estils de vida. No? Què passa? Que això dominant, com es va veure ahir, com vam fer la notícia de l'esperança de vida a Catalunya, al cap després de posar la notícia, vam fer no sé si 4 o 5 o no sé quantes entrevistes a persones dient que si això, que si l'exercici, que el colesterol, etc. etc. No? Tot un missatge absolutament erroni des del punt de vista col·lectiu de quines són les causes d'això. No? Hi havia un epidemiòleg social, un anglès que fa molts anys, va fer una broma i va dir, ho va fer córrer per internet i encara riem bastant, no? Va fer la següent broma, va dir, quina és la llista de les recomanacions a tot el món de tots els governs en relació a la salut? Llavors, la llista que tothom es coneix de memòria. No fumis, fes exercici físic, no usis de l'alcohol, etc. etc. No? Ell va dir, bueno, això és des de la recerca científica, des de la visió dels determinants socials, és erroni totalment. No perquè sigui del tot erroni, sinó perquè és en gran part erroni. Aquests estils de vida estan condicionats socialment també. No fuma qui vol, sinó que fuma qui pot, no menja malament qui vol, sinó que qui pot.
I ell va fer, Dave Gordon va fer una llista alternativa des dels determinants socials. Llavors va dir, va fer la broma, no? No siguis pobre. Si ets pobre, deixa de ser pobre, o abans possible. No treballis amb una feina estressant, mal pagada, precària, exposada. I si hi treballes, deixa-ho, home, per què no ho deixes? No tria qui vol, tria qui pot. Aquesta visió liberal, perquè això és liberal, ja no és neoliberal també, solament, de la llibertat, com la senyora Esperanza Aguirre, és totalment erroni. No tria qui vol, tria qui pot. Tria qui pot, normalment, amb una sèrie de condicions socials, econòmiques, etcètera, etcètera, i també de cultura, i en aquest sentit, aquesta visió que se'ns ven contínuament ahir també, en relació a la salut, és absolutament nefasta, no? Diríem, i errònia. Bueno, i per últim, també dir una altra cosa. Si és veritat el que estem dient, que els determinants socials, el vivent, tot això, afecta la salut, i el treball afecta la salut, la producció de desigualtat de salut, des del meu punt de vista, i tornem al tema dels indicadors, l'equitat en salut, o la desigualtat en salut, és segurament el millor indicador de justícia social que hi ha. Perquè com podem valorar, com valorem la justícia social d'un país? Quina és la justícia social de Catalunya? Com ho valorem? Pel PIB? El PIB és una cosa espantosament ridícula, que només admira activitat econòmica, que és com un gran tòtem, i llavors doncs, fabrica armes com el senyor Morenés, fabrica, que té les seves, d'això, sembla, les seves relacions amb algunes indústries d'armament, etc. Fabriques indústries, mines antipersona, puja el PIB, puja el PIB estupendament. Fabriques grans autopistes, etc, etc, o aves, puja el PIB. Això vol dir desenvolupament social, vol dir justícia social, vol dir equitat? No, no necessàriament en tot cas. Per tant, jo crec que hauríem d'intentar entre tots potser reivindicar l'equitat en salut com un dels millors indicadors i tenir els indicadors apropiats i monitoritzar-ho o vigilar-ho i saber què està passant per entendre que això segurament és la millor manera que tenim de veure què passa en una societat, si estem realment progressant des d'aquest punt de vista social o no. No sé si ho deixo algú, em sembla que sí, però... Hi havia dues paraules més. Molt greu, aprofitant-se també la presència també del doctor Moncada. Estem en un escenari que s'està dient de, almenys en les poques dades que hi ha i amb la tallada de fons, com la Fundació Bofill, que ens donava moltes cosetes, per com ja la investigació també està retallada, però així, tenim un augment de privacions, un augment de pobreses, per altra banda els quatre indicadors que ens diuen que hi ha, diguem-ne, una alteració de la protecció social cap a la baixa, i en una societat en la qual cada vegada més, la societat assalariada, l'accés al mercat de recursos i oportunitats és condicionada per gran part dels ingressos. No? Dit o esmenat, la situació en la qual hi ha un augment, o sembla ser que hi ha un augment, no? De la relació amb la salut, la pregunta és molt concreta. Estem davant, des d'un punt de vista d'integració política, en un problema de salut pública, o estarem davant d'un problema de salut pública? I la segona, no? Com deia, molt ràpidament, amb els estudis que s'estan fent a nivell multivariant, no? Es posen en les condicions d'ocupació o en models a multinivell, sembla ser que s'indica que hi ha un augment del pes d'aquests factors sobre d'altres clàssics estudiats. Això vol dir que també estan guanyant pes les condicions d'ocupació sobre d'altres riscos, només amb aquestes dificultats, de mesura és perquè està agafant rellevància o té connexió amb altres indicadors. Un altre, no? L'altre dia sortien dades sobre millora de l'ocupació i increment d'afiliació a la seguretat social. Aquestes dades, des del meu punt de vista, són dades certes i falses. Són certes i falses perquè el que veiem és que augmenta l'afiliació a la seguretat social molt més que no pas disminuir el sector i, per tant, per mi això és un indicador clar, el que està passant és que augmenten el que abans denominaven falsos autònoms ja denominaven trades. Va haver un temps que en l'àmbit del sindicat es parlava de la flexiseguretat, és a dir, la possibilitat o la idea de que si hi havia flexibilitat però alhora hi havia seguretat, podia ser una qüestió de negociació col·lectiva, de negociació sindical, per tal de
assegurar, assegurar unes mínimes condicions en aquests casos. Avui en dia es parla, més que de flexibilitat, es parla de renda bàsica. No de renda bàsica d'inserció, sinó de renda bàsica de ciutadania. Com a un model o com una manera de, via impositiva, sostenir, no?, a nivell de renda bàsica una determinada població, que en la pràctica suposa que no podrà treballar o que no treballarà. A mi em sembla que aquestes condicions tampoc no són, des del meu punt de vista, saludables. I l'altra qüestió que es planteja és la del contracte únic. És a dir, si la precarietat de la qual estem parlant, que el seu origen en una contractació laboral no causal, perquè per això és temporal però no causal, no està vinculada realment al fet, el que deia abans el Ramon, en un lloc de treball que sempre existeix i passen 6 treballadors cada mes, això no és temporalitat, això és un altre tema diferent. Ara ens estan venent contínuament el tema del contracte únic. El tema del contracte únic, la única cosa que pretén en la pràctica és taxar una indemnització que serà molt probablement aplicada de manera ferotge en els períodes establerts amb una indemnització mínima. Clar, jo dic tot això perquè darrere d'aquestes situacions una mica o es saben o es perceben, què fem? És a dir, quina és l'alternativa, quina és l'acció des del sindicat, des dels sindicats, des de les organitzacions sindicals, quina és l'acció a desenvolupar? Com ho fem? És a dir, tornem a aquella idea de que l'important és reivindicar el canti, si el canti és aquella reivindicació que majoritàriament els treballadors d'aquell entorn concret valoren com a fonamental. Perquè, clar, en aquest moment els marcs de negociació col·lectiva generals estan trencats. Les empreses poden fer el que els hi rota, per entendre'ns, amb la reforma laboral. Apliquen d'avui per demà les mesures que els hi convenen. I la resposta sindical és molt feble. Per tant, què fem davant d'aquesta situació? Perquè una mica, sense tenir totes les dades que es prenen al llibre estant, veiem quina és la circumstància, veiem quina és la situació, però el que estem és com una mica mancats d'alternatives, d'iniciatives per donar resposta a aquesta condició. Permíteme decirte que en el pueblo de mi padre se decía ni corto ni cortijo. No han desaparecido los marcos de negociación colectiva. Casi. No. O sea, es que lo peor que puede ocurrir es que nosotros mismos nos seamos rigurosos con la realidad que vivimos. Y alternativas sí tiene el sindicato. Yo te voy a decir aquello de programa, programa, programa. En este caso el programa de acción. Y todas sus distintas dimensiones. Que hay más dificultades, es evidente que hay más dificultades. Que hay un debilitamiento de las iniciativas, también es cierto. Que han cambiado también la prioridad de los objetivos, también es cierto. Que ante la defensa de un convenio colectivo y mantener el convenio colectivo hemos sido menos aguerridos en la defensa de otras condiciones que regula el propio convenio colectivo o incluso en la conquista de nuevas, también es cierto. Que pesan los millones de parados, también es cierto. Sí, una cosa que deies, que jo no tinc la impressió, no sé si Joan ho comparteix, jo no tinc la impressió que és que els determinants ara siguin més importants que fa un segle o dos, o no sé quants més enrere, perquè tampoc hi ha dades de tan enrere. Però generalment en recerca el que no es busca no es troba, i el que no es mira no es veu. El que sí que és cert és que la recerca en salut està molt profundament esbiaixada en visions, òbviament, de classe, com la recerca en tant que no. I, esclar, què troben? Doncs troben el que busquen. I
què busquen? Vendre pastilla, i vendre tecnologia busquen. Perquè aquí és on hi ha el benefici dels que posseixen els mitjans per fabricar i vendre les pastilles. De fet, amb les poques avaluacions o algunes avaluacions que hi ha de què ha contribuït a l'augment de l'esperança de vida en el món, per exemple, les accions sanitàries queden bastant lluny. La jornada laboral de 8 hores ha contribuït bastant més. O la prohibició del treball infantil, o el control de les aigües residuals per descomptat. No? I res d'això té a veure amb la recerca biomèdica, ni amb la fabricació de medicaments, etc., ni amb els sistemes sanitaris. I no m'estic carregant el sistema sanitari per ser, que em dic que no, està molt bé que hi sigui i que faci el que ha de fer, però a veure, no és un determinant de la salut, el determinant són les causes que hi ha al darrere que posa les persones en condicions de vida i de treball prou nocives com perquè vagin adquirint tota una càrrega d'emmalaltiment que acaba limitant-los la vida en termes d'anys que viuen, el que acaba fent-los viure molts anys en situació de baixa qualitat o discapacitat. Però jo no crec que és que ara estiguin augmentant més la importància, sinó que potser ara, bueno, algunes veus més crítiques, l'informe que comentàvem abans de determinants socials de la salut, de l'Organització Mundial de la Salut, podria ser un bon exemple, no? On s'estan posant sobre la taula evidències contundents de potser posicions més crítiques, no? Però no tant, no tant que des d'un punt de vista, diguem, conceptual pugui ser més o menys important. No ho sé, clar, la part social sempre ha jugat un paper social, econòmic, polític, crític en la vida, en la desigualtat i en la salut en definitiva, no? Des del punt de vista científic, jo diria que com a mínim en el segle XX, o sigui, la segona meitat del segle XX, com amb tantes altres coses, s'han après moltes coses, sobretot en el camp de la desigualtat en salut des de l'any 80, que és quan es publica el famós Black Report i això crea un cert enrenou, i hi ha molts països que intenten fer estudis sobre les desigualtats i visibilitzar i entendre i estudiar, etc. O sigui, això ja fa 35 anys. Ara, com deia molt bé Salva, o sigui, un pensa en la recerca, on van els diners, què s'ensenya, què és el prioritari, què és el que es vehicula en els medis de comunicació. És aclaparador la visió hegemònica, biomèdica, dominant. Però tan aclaparador que pràcticament tothom, a menys que tingui una visió crítica, tingui capacitat de llegir, tingui no sé què, els estils de vida, la genètica, la biologia, és que està fins a la sopa, està contínuament. Per tant, si no tens una visió una mica més profunda, t'acabes creient que determinat gent és el fonamental de la salut pública. El biològic sempre és important, però és el fonamental per la salut pública? No, ni de bon tros. A part de que no ho podem separar, jo abans amb l'exemple broma d'allò del fetge capitalista ho volia dir, les coses estan integrades. Un treballador de Fukushima ha tingut una mutació i això produeix un càncer de tiroides. Bueno, ja entenem que la mutació és genètica, però que la causa de la mutació no és genètica necessàriament, sinó haver estat rodejat. I així passen moltes coses. També és veritat que hi ha mutacions i coses que són per atzar, no tenim ni idea de per què passen. És a dir, tot això, però què passa? Que la visió biomèdica és aclaparadora, el que s'estudia el tema de la laboratori. I també hi ha una qüestió d'asimetria, i això també ho hem de reconèixer. Si un està al laboratori estudiant biologia, estudiant no sé quins mecanismes, tot això és molt complex, perquè ho és, però un més o menys pot controlar experimentalment certes coses. Això de les causes i efectes està bastant sota control, sota unes certes condicions experimentals. Amb els estudis, això dels temes psicosocials, la precarietat, el treball, tot és observacional pràcticament. Tot això és molt difícil, és enormement, encara és més complicat. Per què? Perquè hi ha tantes variables implicades, no pots fer experiments, amb la història no es fan experiments. Tu observes, intentes analitzar, tenir dades, però no es pot experimentar, raríssimament es pot experimentar. I això ho fa enormement difícil. Com deies tu, amb models nous, estadístics, noves teories, què sé jo, d'acord, això ens està permetent entendre una mica, però el fonamental és què s'aprèn, què s'educa, quins models teòrics són els dominants, la visió, diguem-ne, això és un crític, no? En aquest sentit, jo crec que, a veure, el dels determinants socials és una oportunitat, però pot ser una oportunitat que potser d'aquí uns anys direm que és fallida, perquè l'informe que ha provocat un cert rebombori mundial el 2008, a l'agost del 2008 es publica, doncs, no sé què, els governs hi fan cas,
determinants i tots els ministeris de tot el món parlen dels determinants, els determinants. L'etiqueta s'ha posat de moda. Ara, què hi ha darrere l'etiqueta? Pues, desgraciadament, un si es passeja pel d'això del Ministeri de Sanitat o la Conselleria de Determinants, però què hi ha darrere de l'etiqueta de Determinants? Res. I així en moltes parts del món. Hi ha un congrés internacional, pòsters, els estudiants posen determinants socials, oi, que interessant, van a veure els determinants, no estan els determinants, si no n'hi ha determinants, si això, són factors de risc clàssics en el millor dels casos. És a dir, l'etiqueta es posa de moda, però el que aquí compta és el pes de la investigació, els recursos de la investigació, les revistes que dediquen espai a la investigació, a la visió hegemònica, que és la decisiva, i això estem lluníssim. Per tant, ojalà m'equivoqui, però si les coses segueixen com fins avui, ens podríem arribar a una situació de que d'aquí uns anys, igual com va passar alguns dels eslògans que coneixem, no? Salut per tots l'any 2000, no? Ens en recordem tots, no? Però em sembla que n'hi ha l'any 3000, no? perquè tal com estem. Bueno, i després un petit comentari del que deia l'Isidre. A veure, no ho sé, clar, això no es pot discutir ni en 10 minuts, i a més ja podem fer discussió teòrica, que això és un tema polític i pràctic, no? Evidentment. Moltes coses hauríem de dir, amb el llibret intentem dir algunes cosetes, molt modestament, no? Però hi ha un capitolet que em sembla que l'hem titulat exactament Juntos podemos cambiar, no? I aquí diem algunes alternatives, algunes idees, algunes coses. Hi ha moltes, suposo, reflexions. El canvi de model productiu, el tema de la democràcia en el treball, ahí queda això. El tema dels sindicats, que es facin més democràtics, més oberts als moviments socials, clar, l'empresa ha canviat completament. I les grans corporacions, en els últims 20 anys, han agafat un poder que no és que influeixin el govern, sinó que estan amb el govern directament. Què és això de les portes giratòries? No, no, si són ells mateixos. O sigui, esclar, aquí tenim una situació molt complexa i molt difícil, cal reconèixer-ho. No, els sindicats juguen un paper central i han de jugar-ho. I malament si desapareixen els sindicats, seria una catàstrofe, però clar, també hem de canviar, hem d'adaptar-se, estem vivint uns canvis d'un abast importantíssim. I ja m'agradaria veure algun dia els sindicats més internacionalitzats i moltes coses que evidentment depenen de les forces, no? Però cal molta reflexió estratègica, a mi em sembla, i cal que els sindicats tinguin 5 anys pensant molt bé aquesta decisió estratègica. Jo crec que això és essencial. Però sense bones idees i sense un bon diagnòstic de com està la situació no tenim res a fer. I tots els partits i els grans això tenen think tanks estratègics pensant molt bé cap on van els trets, evidentment per planificar pels seus objectius, bé siguin electorals o bé siguin econòmics. No? Llavors, i aquí no estem dient res del treball no remunerat, el treball domèstic, imaginem, aquí la quantitat de coses que ens queden aquí. El tema de la renda bàsica o algo semblant, sí, jo crec que és un debat social imprescindible, perquè no dona la impressió que en els propers anys o decenis pugui haver treball per tothom. I això què vol dir? No hi ha treball per tothom, hi ha un atur clamorós, hi ha un treball informal d'aquesta magnitud, hi ha un nivell de precarietat invisible o no, però d'aquesta magnitud, de què estem parlant? No, estem parlant d'una situació catastròfica, catastròfica literalment. Per tant, és un debat social que jo crec que s'ha d'obrir. Amb una sèrie de condicions d'algun tipus, no? Tot això es pot discutir, jo no sé, no tinc tan clar algunes d'aquestes qüestions, però em sembla que és fonamental. Deixo aquí per una altra banda, em sembla que si tenim alguna pregunta més o alguna. Ramon, Ramon. La pregunta del millor. Com veieu possible la incorporació dels treballadors precaris, els precaris, els que habitualment entenem precaris en l'acció sindical? De totes maneres, jo crec que hi ha un problema també, a part de que avui l'imperi domina tot, tot és medible, tot és saturat, tot és competència total, a tot arreu, tot el poder és un món difícil d'escapar-se'n, però sí que és veritat que hi ha un tema d'ètica pública, hi ha estats d'ètiques públiques, per exemple. Si hi ha una societat més forta, doncs pot legislar d'una manera millor i es protegir una mica millor. Per exemple, hi ha estats que el salari mínim proporcional no són de 600 euros, són de 1.200 euros. Això ja dona com a mínim un mínim d'igualtat superior i de dignitat de la persona i del treball. Encara que no vull presumir que agafar
França sigui millor que Espanya, perquè també hi ha precarietat. Però vull dir que hi ha conceptes, l'educació pública fa que també que la gent tingui un concepte del que és dignificar el treball. És a dir, jo no sé, per exemple, ara faré un exemple que no ve al cas, però, per exemple, tu vas a fer la vendanja a França i saps que faràs 8 hores, que les has fet 8 hores, s'acaba i se comença 8 hores, i et paguen el sou estipulat per la roma de comerç. Però foties aquí el Priorat o el Penedès, i foties 12 hores, la millor, o Verdú, i no et pagaven ni que havien de baix, ni escapar. És a dir, hi ha uns temes d'ètica pública, també, que és un país que amb més educació, amb més cultura, o que ha fet una revolució, evidentment, pot fer, i aquí no. Llavors, aquí està la potència dels sindicats i dels partits, evidentment, també, que han de jugar un paper, si no juguem aquest paper fort, no ens en sortirem, perquè avui dia ja la competència és brutal. Bé, doncs, potser m'estic. Si el discutir lo bangladès, per exemple, aquí un debat, no? Les condicions de treball de bangladès, les condicions de treball d'aquests països, la competència està oberta i és complicat, hem d'aplicar una força molt forta per a sindicament normal. Home, tu diries l'educació, no? Tots som. Clar, jo sempre penso que l'educació sí, l'educació pública, l'educació amb contingut social, i el que passa és que sempre penso en els temes que estem parlant, i almenys en un sentit una mica profund. Jo penso en educació política, és que un pot tenir, no? La meva universitat està ple de gent amb molta educació, amb un alt nivell d'educació. Bueno, sí, però amb un altíssim nivell d'educació des del punt de vista acadèmic. Les credencials acadèmiques són impecables, caram, però tu escoltes parlar una idea d'això, és un problema d'educació, és un problema, si vols, de sensibilitats, i és un problema de visió crítica política. I això és el que necessitem. I clar, aquí el sindicat i altres organitzacions i moviments socials tenen un paper decisiu, que és molt difícil. Un paper, doncs, de com es va constituir, diguem-ne, doncs l'antiga classe obrera, que no solament era organitzar-se, defensar els seus drets, sinó també allò que passava a principis del segle XX, no? La socialdemocràcia o el que era, doncs que des de que naixies fins que mories passaves a un nivell d'educació i de cultura popular que avui dia no dic que això sigui fàcil, però almenys algunes coses, i potser els nous medis ens faciliten una miqueta, perquè els grans medis de comunicació de masses és una catàstrofe, això és un adoctrinament catastròfic, però en canvi, millor, les tradicions alternatives que estan començant a aparèixer, per exemple, el nostre medi, són una petita oportunitat, etc. No sé. Però cal, i a vegades he fet, no sé si la broma o la proposta de fer, jo li vaig dir, brigada, en un debat, brigades mòbils educatives que vagin pels barris, doncs com els antics ateneus populars, a explicar coses i discutir. I evidentment això tampoc és la solució, perquè també la solució és la implicació pràctica amb els problemes. Un bon exemple és la PA. La PA està fent un treball no solament pel tema de la defensa i la reivindicació de la vivenda, sinó a més una qüestió cultural, des del punt de vista polític, d'enorme interès. I a mi em sembla que això, aquest tipus d'exemples, altres moviments socials i els sindicats i amb confluència haurien de pensar molt, molt sèriament, molt profundament. No? Està clar que tenim un repte no només gran i important, sinó vital per la supervivència de tots plegats i dels que ens venen al darrere. Però ara em toca fer de dolent, sí. Perquè em sembla que ens foten fora 5 minuts. Sí, no sé. Així que moltes gràcies per venir. Ja sabeu que la propera sessió d'aquest Speakers Corner és a càrrec de la Teresa Tor, que tenim la setmana que ve. Sí, molt bé. Doncs molt bé, us esperem a tots una altra vegada. Moltes gràcies.